Robert Nesta Marley, més conegut com a Bob Marley, faria anys el 6 de febrer. L'artista jamaicà va ser el màxim exponent de la música reggae, traspassant totes les barreres musicals i convertint-se en una icona mundial a favor dels més desafavorits. A més, també és considerat el líder espiritual pels seguidors de la seva religió, la Rastafari. Dins dels seus grans èxits trobem senzills com I Shot the Sheriff, No Woman No Cry i Babylon System, que han donat la volta a tot el món. L'11 de maig de 1981, Bob Marley va morir amb només 36 anys a causa d'una llarga malaltia. 3 anys més tard es va llançar un àlbum recopilatori anomenat Legend, que s'ha convertit en l'àlbum de reggae més venut de la història, amb 10 discos de plata als Estats Units i 20 milions de còpies a tot el món. We're jamming. See, I wanna jam it with you. We're jamming, and I hope you like